L'oferta musical de la Festa Major de Terrassa vol satisfer les inquietuds i preferències d'amplis sectors de ciutadans i programa les actuacions dels Pets, Charango, Xenoa o el Duo Dinàmico, entre molts d'altres. La nit de divendres arrencarà amb el grup Charango, una formació que atreu majoritàriament a un públic jove amb la seva proposta de reggae i ball barrejat amb ritmes llatins i mediterranis. Aquest grup ha estat una de les formacions revelació de l'any i porta la seva gira La Tempesta al Parc dels Catalans. La plaça Nova acollirà la nit de gospel amb les formacions Tons i Sons, Infònics i Gospel Vallès. A la plaça Vella la Trova Kung Fu portarà la cúmbia i la rumba més ballable. Dissabte l'escenari de la plaça Nova acollirà una de les formacions més veteranes del panorama musical, el Duo Dinàmico. Ramon Arcusa i Manolo de la Calva faran un repàs a més de 50 anys de carrera amb els seus èxits i cançons més conegudes per a moltes generacions. L'orquestra salvatana s'encarregarà del ball de Revetlla a la plaça Vella. Passada la mitjanit, la cantant Xenoa presentarà el seu nou disc Otra Dirección en un concert al Parc dels Catalans, on també recordarà alguns dels seus èxits més coneguts. I diumenge serà el torn dels grups San José, Bifang i Se Atormenta una Vecina a la plaça Vella. El singular i personal flamenc de Pitingo ocuparà la plaça Nova. Els Pets tancaran la proposta musical de diumenge al Parc dels Catalans. Els de Constantí estrenen L'Àrea Petita, l'últim disc després de 3 anys de silenci. El grup més representatiu del rock català de la dècada dels 80 també farà un repàs als seus grans èxits a més de 20 anys de carrera musical. En una aposta per potenciar la música feta a la ciutat, l'Ajuntament està tancant el programa definitiu amb les propostes musicals més novedoses dels grups terrassencs. Terrassa ocupa la posició número 723 en el rànquing dels municipis espanyols més endeutats segons les dades del deute viu dels ajuntaments que ha publicat el Ministeri d'Hisenda. El 31 de desembre, el deute de l'Ajuntament de Terrassa amb les entitats financeres, no pas amb els proveïdors, era de 211,2 milions d'euros, que fan una ràtio de 982,4 euros per habitant, la més alta de la comarca. Aquesta xifra suposa un increment del 50% respecte al deute per càpita de l'any passat d'uns 650 euros. L'Ajuntament ho atribueix als criteris de càlcul del Ministeri, que fan que aquest any el deute de la Societat Municipal d'Habitatge, de 80 milions d'euros, ara passin a l'Ajuntament. Pel tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, això no canvia per res la situació financera del consistori. Tant això és fruit de que canvien aquestes normes i com la Societat Municipal d'Habitatge no té ingressos superiors al 50% del seu pressupost que siguin de mercat, per vendre pisos o per lloguer de pisos, doncs, i l'Ajuntament l'ha d'auxiliar en aquest moment, és per això que es passa a computar com deute municipal. Que el que abans, aquests 80 milions que s'havien demanat per la construcció d'aquests 1.000 habitatges que té la societat i aquests 130.000 metres quadrats que té de sòl, la majoria urbanitzat, doncs ara li computen a l'Ajuntament. La situació de l'Ajuntament és la mateixa, l'única cosa, doncs, bueno, que diguéssim, sent un ajuntament que tenien uns números i que tenim, ara això d'alguna manera sembla que emborroni una mica la solvència d'aquest ajuntament, que no és així. Alfredo Vega explica que tot i l'increment del deute per habitant, l'Ajuntament ha reduït el deute municipal en uns 60 milions d'euros en el que portem de mandat. El col·lectiu Sumate s'ha presentat aquest divendres a la nit a Terrassa. Ho ha fet a Can Anglada, a l'auditori del Centre Cívic Montserrat Roig. L'associació amb 8 mesos de vida està formada majoritàriament per ciutadans nascuts fora de Catalunya que estan a favor del dret a decidir i de l'estat propi. En l'acte s'ha comptat amb la presència de personalitats destacades com l'exconseller Antoni Castells, el secretari comarcal d'UGT Josep Sant Cristòfol, l'històric del PSUC Agustí Daura, l'expresident de l'Associació de Veïns de Can Anglada Pepe Ruiz o l'exprimer secretari del PSC de Terrassa Josep Serra. En un local ple de gom a gom, el president de Súmate, Eduardo Reyes, ha explicat que pretenen fer arribar el debat sobiranista i els arguments independentistes als catalans castellanoparlants.
Somos gente que está indignada, gente que ha decidido unirse al pueblo catalán para reivindicar unos derechos que nunca teníamos que perder, que hemos ido perdiendo y que cada vez vamos perdiendo a más. Reyes ha reconegut que alguns dels membres del col·lectiu provenen de partits polítics com el PSC, Convergència i Unió o Esquerra, però també fins i tot del Partit Popular o d'UPyD. Yo entiendo que haya gente que no lo entienda. Lo que no entiendo es cómo hay gente que no participa en defender el lugar donde está. No importa haber nacido aquí o haber nacido allí. Yo nací en Córdoba, yo me siento español y me siento muy catalán porque he arraigado aquí. He echado aquí unas raíces muy fuertes porque Cataluña siempre ha sido mi hogar. Prácticamente, llevo 53 años en Cataluña. Por lo tanto, no importa tanto de dónde vienes o cómo hablas o de dónde has nacido. Lo que importa es reivindicar los derechos donde tú estás. Sumaté ha assegurat que aposta per una Catalunya independent perquè afavoriria les classes amb menys recursos. Més de 200 corredors han participat aquest diumenge a la primera pedalada solidària a favor de la malaltia infantil San Filippo. Aquesta síndrome està causada per la deficiència d'uns enzims que descomponen les cadenes llargues de sucre. L'excés de sucre provoca la degeneració de les cèl·lules, com una mena d'Alzheimer infantil, fins a arribar a la mort. És molt dur perquè són hiperactius, arriben a ser agressius i a part es van deteriorant dia a dia. L'associació San Filippo Barcelona ha organitzat una cursa amb diferents recorreguts des de 5 a 40 quilòmetres per a tots els nivells i també per participar amb tota la família. El que nosaltres lluitem és perquè ninguna mare més tingui que patir el que està patint la Belén, la Sònia, moltes més mares. No és just que ninguna mare, el seu fill, mori d'aquesta malaltia, perquè és una malaltia que degenera el nen i ningú nen es mereix morir així, sense saber qui és. I el mateix diumenge a Terrassa s'ha solidaritzat amb l'Aleix i el Max, que pateixen histiocitosi. L'escola Serra de l'Obac ha acollit una festa benèfica amb l'objectiu de donar a conèixer aquesta malaltia. L'associació Tots contra la histiocitosi pretén recaptar fons per finançar el 80% de la investigació. Quan estan en tractament és igual que un niño que tenga leucemia o tenga cáncer. Ellos no, en San Juan de Dios son partidarios de que es un cáncer en el sistema del linfático y afecta tanto pulmones, piel, cráneo, todo el cuerpo. Y es mortal si no se coge a tiempo. La festa ha inclòs activitats infantils, actuacions musicals, balls, exhibicions esportives i ponències sobre aquesta malaltia. En el segon cap de setmana de campanya electoral de les eleccions europees, el PSC ha tornat a sortir al carrer per explicar les seves propostes en matèria de polítiques socials. La secretària de Drets i Llibertats Civils del PSC, Lluïsa Melgares, ha volgut subratllar la importància d'aquests comicis europeus i ha remarcat els punts claus del programa socialista: sanitat universal, renda mínima garantida, ensenyament públic més eficient i fomentar les polítiques d'igualtat. Melgares ha reclamat un canvi de política per crear més llocs de treball i ha proposat plantar cara a aquells que eliminen drets i donen caritat. Entenem que a Europa s'estan decidint les retallades, s'estan decidint aquesta política d'austeritat que s'està fent i que està fent mal, sobretot als països del sud d'Europa, i això només es podrà canviar el gir si guanya l'esquerra. Hem de saber que si continuem amb aquestes polítiques econòmiques, continuarà manant el capital, i la prova la tenim aquí, que es rescaten bancs, entitats financeres i no rescaten les persones. El PSC creu que s'està fent una lectura de les eleccions europees en clau massa sobiranista per part d'alguns partits polítics i destaca que hi ha temes damunt la taula que són més importants. Evidentment, nosaltres no estem d'acord amb l'actual. Nosaltres volem canvis de finançament i canvis de tenir les nostres pròpies normes, que no vingui ningú de Madrid i no les canvien, però jo crec que ara el que hauríem de tenir més clar és que el que volem és una Europa del benestar. Els socialistes han estat presents aquest dissabte al Mercat del Triomf, a l'Avinguda Jaquart, a barris del Districte 2, a Can Jofresa i a la Rambla Francesc Macià.
Esquerra Republicana reivindica la importància de les eleccions europees del 25 de maig. La número 4 de la llista dels republicans i secretària nacional de Política Internacional, Elisabet Nebreda, ha visitat aquest dissabte Terrassa, on ha assegurat que els catalans i les catalanes s'hi juguen molt en aquests comicis europeus. Des de la plaça de la Torre del Palau, Nebreda ha fet una crida a canviar l'Europa del capital i ha demanat als ciutadans una alta participació el dia 25 per demostrar que Catalunya està interessada en Europa i d'aquesta manera llançar un missatge clar a Brussel·les. Nebreda desitja que els partits favorables al dret a decidir obtinguin uns bons resultats en aquestes eleccions. El proper 25 de maig volem llançar un missatge molt clar a Europa de que aquí per sobre de tot els catalans i les catalanes som demòcrates i que volem votar el 9 de novembre i demanarem l'ajut i el suport de les institucions europees a tot aquest procés, que fins ara no l'hem rebut, però a més també és molt important tenir en compte que el nou país que volem construir aquí, la majoria de polítiques que s'aproven des de Brussel·les tenen una incidència molt directa aquí i per tant hem d'anar a Brussel·les també a construir una Europa diferent, molt diferent a l'Europa del capital i dels interessos econòmics, dels mercats financers que hi ha actualment. L'acte dels republicans ha acabat amb un vermut i un concert del cantautor terrassenc, un tal Pere. La coalició Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha presentat aquest dilluns les principals propostes dels drets de les dones a Europa. Elena Dinares, responsable de Dones amb Iniciativa de Terrassa, ha explicat la situació de desigualtat entre homes i dones en la que afirma que es troba sumida Europa. La coalició també denuncia que moltes de les retallades que s'han fet a Europa han estat realitzades a esquenes dels drets de les dones. Iniciativa considera que Europa és l'oportunitat per poder aturar l'ofensiva retrògrada i patriarcal que, segons ells, ataca els drets de les dones. Volen fer sentir la veu de les dones i crear una Europa que tingui veu en femení. Avui ens declarem insubordinats contra Europa i contra aquesta política. Euroinsubordinats per continuar sent europeistes, perquè aquesta no és l'Europa ni la que hem somiat ni per la que hem batallat i hem treballat. Avui Europa és sinònim d'austeritat, d'imposició als estats sense cap mena de debat ni de democràcia. I avui Europa és també la rebel·lia contra aquesta austeritat. Una austeritat que en termes de democràcia significa anar endarrere, significa opacitat i corrupció. En aquests termes, la coalició planteja el debat feminisme o troika. Per aquestes raons, el grup parlamentari fa una crida per omplir les urnes de vots feministes el proper 25 de maig. El Terrassa Futbol Club haurà de remuntar a Linares. Al conjunt agarenc se li ha posat coll amunt la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la segona divisió B després de perdre 0-1 a l'Olímpic. L'equip andalús s'ha emportat massa premi pel joc ofert al llarg de tot el partit. Tot i que Rafa Payán ha posat a prova Ortega als 9 minuts, ha estat el Terrassa qui ha dut la iniciativa davant d'un rival que s'ha limitat a tancar-se i esperar la seva oportunitat. La millor ocasió per als de Miqui Carrillo ha arribat al quart d'hora. Montoro ha assistit a Gallar, que ha enviat el seu xut al pal. El refús posterior ha anat a parar les botes d'Isaac Maldonado, que no ha pogut superar l'Opito. El Terrassa ha continuat buscant el gol en el primer temps amb un xut de Montoro, que ha aturat el porter del Linares, una rematada d'Héctor, que ha marxat per sobre del travesser, i un minut abans del descans, un defensa visitant intercepta un xut de Gallar quan ja es cantava el gol. En el segon temps, el conjunt de Carrillo ha continuat dominant, tot i que la primera acció de perill no ha arribat fins al minut 60 amb un xut de Javi González que ha sortit desviat. Però tres minuts més tard, el Linares ha tret petroli de l'única acció de perill clara de la segona meitat. Oriol Dot fa caure Rafa Payán dins l'àrea i l'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal. Tot i que Ortega ha endevinat la trajectòria de la pilota, no ha pogut aturar el xut del davanter andalús. Carrillo ha tret tot el potencial ofensiu que tenia amb Pedro García i Juancho, però ha estat Montoro qui ho ha provat amb xuts que han sortit molt a prop del pal. Tot i la derrota, hi ha optimisme per aixecar l'eliminatòria. Esto es una eliminatòria de dos partidos, esto es muy largo, lo hemos demostrado toda la temporada, ¿no? que nos han dado por muertos muchas veces y el fútbol hemos llegado al playoff en el minuto 91 de la última jornada. Bueno, está complicado y el domingo será un partido duro porque allí el Linares habrá mucho ambiente, la gente para apoyar a su equipo, pero esto si el Linares tiene que pasar de categoría, tiene que correr mucho, tiene que trabajar mucho, tiene que defender mucho y lógicamente yo creo que marcar, porque si no marca yo creo que nosotros en una jugada o un gol podemos hacer. El partit de tornada es jugarà diumenge a les 6 de la tarda.
Feia molts anys que l'Olímpic no presentava l'entrada d'aquest diumenge. Prop de 2.300 persones han presenciat al Terrassa Futbol Club Linares. Molt color vermell al gol nord i a la zona de general, tot i que l'aforament s'ha concentrat pràcticament a tribuna, on el club també havia situat l'afició rival. El club andalús ha desplaçat més de 400 persones des de la província de Jaén. També hi havia ple a la llotja amb moltes autoritats. L'alcalde, Jordi Ballart, no s'ha volgut perdre el partit. Aquest no ha estat exempt dels nervis i de la tensió propis d'una promoció d'ascens. S'ha produït al terreny de joc i també entre l'afició dels dos equips a tribuna. L'únic incident a destacar s'ha produït quan alguns seguidors del Linares han provocat els jugadors del Terrassa al final del primer temps a l'enfilar el túnel de vestuaris. Els Mossos d'Esquadra han dut a terme alguna identificació. En el segon temps, i després del gol visitant, la tensió s'ha traslladat a les banquetes. La del Terrassa ha recriminat a l'àrbitre el comportament d'alguns jugadors i del cos tècnic andalús, que no feien més que aixecar-se de la banqueta quan el reglament ho prohibeix i perdre temps. Els dos entrenadors, Miqui Carrillo i Antonio García Torres, també s'han discutit en més d'una acció. Al final del partit, eufòria en l'afició del Linares, que amb els seus càntics han fet sortir de nou el seu equip al terreny de joc. Toca ara als seguidors i socis del Terrassa fer pinya al costat de l'equip i acompanyar-los fins a terres andaluses per capgirar l'eliminatòria. Terrassa no ha faltat a la cita anual amb la Nit dels Museus, la jornada que obre les portes dels espais i equipaments culturals de la ciutat perquè siguin visitats en un context diferent a l'habitual. El Museu Tèxtil, la Seu d'Ègara o el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya han mostrat tot un seguit d'activitats que normalment no estan obertes al públic. El Dia Internacional dels Museus se celebra arreu del món des del 1977. La 36a edició ha estat dedicada als vincles creats per les col·leccions dels museus. Cada any augmenta el nombre d'equipaments participants en aquesta celebració. L'any passat hi van prendre part 35.000 museus de 143 països. Vam ser el primer museu d'Espanya que va fer la Nit dels Museus quan el Ministeri de Cultura francès ho va convocar per primera vegada i ara es nota que ja som uns quants i per tant repartim més al públic. Però sí, és una nit especial perquè sempre ve gent que ve més doncs, a passejar, que parelles amb criatures, bueno, ve un altre tipus potser de públic del que tindríem normalment. O sigui que sí, és una nit interessant. El públic de Terrassa ve al museu, és un públic familiar, és un públic que està molt acostumat a participar en tot el que fem i el que volíem aquesta nit especialment era captar públic jove, públic que normalment sí que venen amb l'escola, però per ahí no tant un dia de cada dia. Entonces, el que volem és que coneixen el museu a través del teatre. Alumnes de l'Institut del Teatre de l'Itinerari Físic i Visual han representat l'obra Open Cabaret al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. De fet, l'equipament ha acollit el mateix dissabte una jornada sobre museus i eines tecnològiques amb xerrades i demostracions adreçades a museòlegs, professorat o persones interessades en innovació tecnològica. Per la seva banda, la Seu d'Ègara també ha obert les portes. La parròquia de Sant Pere ha estat escenari del concert Plectrum, a càrrec d'Efren López i Míriam Encinas. A partir de la història dels instruments de plectre, s'han establert relacions entre els instruments de tradició medieval i els que existeixen a les músiques tradicionals de la Mediterrània i l'Orient Mitjà. El Museu Tèxtil ha estat un altre dels que ha allargat l'horari. Més d'un centenar de persones han passat aquest dissabte a la nit per l'equipament.